seria... Va, m'infecció, no crec que seria... No sé com substituir l'absència del teu cos si en altres no em trobo a mi. No sé com puc renunciar al que em crema tan a dins. Ja saps que jo sóc així. Cada passa fa més mal, cada colp sobre l'asfalt. Hem de vinar que és final. Caminant sobre metalls, no hi ha forma d'avançar, de continuar. Molt bona vesprada, benvingudes i benvinguts al podcast del diari La Veu del País Valencià, del Seni al Segura, el podcast de La Veu vos saluda. Avui estem només en directe a través de la 104.4 de València. No sabem què passa, però es veu que YouTube vas a parlar de Palestina i no funciona. Així que avui, de moment, no tenim la retransmissió en directe que normalment tenim en el directe de YouTube a través del nostre web. Problemes tècnics, però bueno, no vos preocupeu perquè a totes les persones que voleu veure en imatge el programa no tingueu cap problema perquè el tindrem penjat, perquè l'estem gravant ara mateixa. Com diem normalment, moltes gràcies això per escoltar-nos, per sentir-nos, per agermanar-vos al diari La Veu del País Valencià. Recorda, agermanatalaveu.com, i nosaltres comencem, que avui anem en una miqueta de retras i tenim moltes coses que parlar perquè tenim connexió especial amb les acampades universitàries de la Facultat de Filosofia de la Universitat de València. Vinga. I sense extendre'ns més, el que anem a fer ara és saludar a les persones que ens m'acompanyen a l'estudi, que els podreu veure com normalment en aquest, en YouTube, en el diari La Veu del País Valencià. Ahir ens teniu i podeu veure els nostres convidats en el dia d'avui a l'estudi. M'agradaria saludar i donar una forta abraçada al meu company Joan Canela. Joan, què tal? Com estàs? Benvingut una altra vegada al que és ta casa. Com estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me de nou i així estem. Així estàs, no? Molt bé, perfecte, perfecte. I també tenim a l'estudi a Ausias, que ell és cantant de Sapena, un dels tres membres que formen el grup de... No sé si... És saforenc, però no sé si tots són de Villalonga. Ausias, què tal, com estàs? Ei, bones, com estem? No, la veritat que avui tenim debat, eh? Som meitat de la Marina, meitat de la Safor, i la veritat que no ho comentem molt alt, tampoc. Tampoc aneu a dir massa alt d'on sou, no? Perfecte, molt bé. Nosaltres, si vos sembla bé, anem a ja encetar la connexió que tenim preparada, amb els nostres companys que estan ara mateixa en la Facultat de Filosofia. Companys, no. Estudiants, bàsicament, que estan en la Facultat de Filosofia de la Universitat de València i bueno, a veure què ens colten. Anem a veure si podem tindre aquesta connexió directe, que avui tema tècnic va complicat, però bueno. Iago, hola, què tal, Iago, estàs? Sí, així estic. Bona vesprada. Perfecte. Perfecte. Sí que el tenim, nosaltres ens escolteu doble, ja no ens escolteu doble. Iago ens veu per ahir. Iago, tu eres un dels estudiants que ara mateixa trobes dins d'aquesta facultat de filosofia tancat. Este matí heu sorprès en un comunicat en el qual dèieu que les vostres reivindicacions anaven a augmentar. Continuen sent les mateixes, però sí la vostra pressió, la pressió que li heu fet o li heu, entre cometes, obligat a el rectorat, a la rectora. Com està sent això? Conta'ns. Sí, a veure, aquest matí vàrem, sobre les 4:30,
Varem muntar les barricades així, varem distraure els guàrdies de seguretat i es van anar cap a fora. I des d'aquell moment ens hem fet amb el control de la facultat i poquet a poquet gent i estudiants, sobretot, varen arribar a recolzar la nostra acció fins a que va arribar un punt al que va tindre que personar-se l'equip directiu de l'Universitat de València i varen mantindre un diàleg que no va ser fructífer perquè ells no volien escoltar res sobre les nostres demandes i no volien firmar el document on, que li varen facilitar on estaven a aquestes escrites. Però estiguem molt contents amb l'acció, amb la presència de gent. I ja quan vare finalitzar això, molta gent es va dirigir cap a rectorat per a fer la mateixa reivindicació que el dimarts, però des del dimarts, com sapigueu, rectorat ha estat blindat i no, bàsicament no volen saber res sobre nosaltres i estan ahí tancats. Tenim a Joan Canela, que és periodista del diari La Veu del País Valencià, del nostre diari, que és el que està informant bàsicament d'aquestes acampades, d'aquestes protestes universitàries. Continuen sent les mateixes reivindicacions, però això, esteu intentant fer més pressió. Joan, jo no sé fins a quin punt quina idea tens o en quin moment creus que estan aquestes protestes, quines preguntes vols fer-li a Iago? Bueno, jo sobretot això, preguntes, no? Una cosa que veig és això, no? Que hi ha un increment de la pressió, això, bueno, ja ho ha dit ell, després de 18 dies d'acampada, doncs suposa que bé, no volien estar, no? Tot fins a final de curs acampat sense que res se m'aneixi, no? L'acampada al final. Imagine, també, són deduccions que jo faig, però Iago, si m'equivoque, tu corregis-me. Imagine pues, que se veia pues, que el rectorat podia conviure tranquil·lament amb l'acampada, fins i tot doncs, li donava bona imatge, no? En el sentit de que no hi havia repressió, pues, com a universitats dels Estats Units o de Holanda o altres països i llavors doncs no passava res, diguem, no era molesta, no? Imagina que la... Ah, digues. No, continua amb la teua reflexió i fes la pregunta. No, bàsicament era això. Imagina que la idea d'ocupar la facultat era aquest, no? Obligar al rectorat a moure fitxa i no deixar-lo simplement doncs estar-vos ahí i prou. Clar, perquè és que és això. Volíem fer l'acció del dimarts, però això va terminar com va terminar. I aixina com que en un principi aquesta acció va sortir com una resposta ja final per a aconseguir que la policia ens desalotjara, però com això no va... va fructiferar, vàrem anar a agitar i demanar per les xarxes socials que la gent vinguera a fer pressió i tal, i va ser un moment inesperat, però que al final va tindre un efecte brutal. I jo estic molt orgullós del treball que varen fer aquest matí en contrast amb el que va ocórrer el dimarts. O sigui que sí, estic molt contenta amb el que va ocórrer avui. Perquè de la mateixa forma un poc que vosaltres vau ser la primera universitat de l'Estat que va fer acampades, no? Seguint un poc el moviment dels Estats Units, En aquest sentit, l'Autònoma de Barcelona ha sigut la primera en fer una aturada o parar les facultats per aquest tema, no? Ahir mateix.
No sé si esteu coordinats amb les altres universitats. A veure, aixina com coordinats, per exemple, amb la UPV sí que parlem de forma molt estreta i si alguna vegada ens demanen alguna coseta, pues, si podem facilitar-les material o alimentació, ho fem. Però a escala estatal, el que varen fer és com un document de crida on demanaven als estudiants d'altres universitats de l'estat espanyol a fer acampades i accions reivindicatives, com ara, per exemple, com per exemple podria haver sigut ocupar rectorat o com ha sigut ocupar avui la Facultat de Filosofia o el que han fet a l'Autònoma, que vares esmentar abans. Sí. Però això no és que anaven coordinats, però més o menys duguem accions reivindicatives similars a totes les universitats de l'Estat. Sí, no, perquè pareix que el ritme són similars, si no totes, almenys unes quantes, i la com es diu, l'escalada, no? De pressió se pareix prou. Jo no sé si espereu moviments similars al vostre en altres universitats Sí, a veure, és com a altres universitats coneguem pues, el cas de la UGI, el cas de la UGI, el cas de Granada, de Madrid, ara l'UAB i tal, a Sevilla també. I això és el que vol... Bueno, i és clar, i així a la ciutat de València també l'UPV. Això és el que volem, que aquesta... que prenga foc aquesta flama i que vaig a tots els racons de l'estat espanyol. Mm-hmm. Perquè encara hi han llocs com ara pues, Galícia o ara Astúries que encara pues, no han eixit i estaria guai que eixirin les universitats de allà a Oviedo o a Coruña o Santiago, saps? Sí. I després vosaltres teniu un planning, o sigui, l'ocupació de la facultat és indefinida fins que el rectorat trenquem totes les empreses que tenen relació amb Israel o un desallotjament per la policia o ja tenim un pla, un termini? A veure, jo és que és el que te vaig dir abans. La mesura de prendre la Facultat de Filosofia es va tomar en un context en el que després del que va ocórrer el dimarts. I al final s'ha transformat en una cosa molt distinta del que varen esperar. Nosaltres varem esperar un desallotjament per part de la policia per evidenciar l'autoritarisme per part de la UUB, però bàsicament han jugat a una altra baralla i volen seguir una altra estratègia que no és menys confrontativa, perquè és que el cas dels Estats Units és que això és un altre món. Però sí, és una confrontació més indirecta i més a llarg termini que a curt termini, com als Estats Units. No, home, també la situació social és diferent. Així el suport a Palestina, el social, és molt més elevat. No hi ha un lobby sionista o pro-israelià tan fort, no? a nivell social. Clar, clar. Però és com que encara que la població espanyola recolze la causa del poble palestí, les institucions com ara les universitats, com ara les empreses o ara el mateix estat espanyol, com es va comprovar amb l'entrega d'armes a Cartagena que anàvem cap a Israel, com la societat ho té clar. Els que no ho tenen clar són les empreses, les institucions, l'administració pública i el govern. Iago,
Bueno, en principi hauria d'haver vingut així a l'estudi una companya teua. Esperem que estiga bé. Vam veure ahir la identificació per part de cossos i forces de seguretat de l'Estat, policies. Vosaltres en el mateix comunicat que heu fet aquest matí ho heu dit. No sé si vos heu trobat amb molta... en algun moment violent, incòmode, com està sent, perquè demà la facultat ja ha dit que no hi haurà classes, que s'anulen totes les activitats que estaven en principi organitzades, però d'ací a poc de temps alguna solució en principi hauria de donar el rectorat, perquè clar, venen els exàmens de la facultat, de les carreres, dels graus. Quina sensació te dona a tu? Com pot plantejar-se tot això? A veure, és el que te vaig dir abans. El rectorat i concretament, no volia dir rectorat, volia dir com la direcció de la universitat està seguint una estratègia de confrontació no directa a llarg termini. És com que diuen, sí, a veure, vos deixem, no fem classes demà o traslladem els exàmens a una altra setmana i tal. I això ho fan perquè sàpiguen que això, que així no és com als Estats Units, que així no pots vindre amb la policia perquè si no la de gana perderia la degana d'aquesta facultat de filosofia, Elena, perderia el seu treball. I no és una situació com als Estats Units, que és més autoritària i tal, o sigui que han d'emprar una estratègia diferent, que és d'agotament a les persones que estiguem així, reivindicant dia sí, dia tras dia. I és això. Uh-huh. Teniu por en algun moment de perdre la... no sé, estratègicament? Perquè, clar, a una persona que potser està de l'altre costat i pensa, estos estudiants no estan deixant estudiar a la resta o ja han començat a interferir... No dic que jo ho pense. M'estic posant en el cap d'alguna persona que pensa d'aquesta manera. Ja hem començat a interferir la vida d'altres, com de tant en tant es diuen el tema piquetes i això, de clar, forma estratègica. Com va ser aquesta assemblea? Vau tindre molt de debat en aquest tema, en aquest àmbit? De quina assemblea parles? De l'assemblea la que vau... clar, la que decidireu tancar. A veure. a veure, això va ser una... Ja. Hola, estàs ahí? Sí, perdona, és que estava reflexionant. Pots repetir una altra vegada la pregunta? Que sí, vau tindre molta discussió en l'assemblea a l'hora de decidir l'estratègia de tancar-vos. No, no va... Bàsicament és el que vas dir abans. Havia molta unanimitat que si no es feia... una cosa després del de dimarts, pues això. Uh-huh. Joan... que si no es feia una cosa que poguera com superar el que va ocórrer el dimarts, pues aleshores no sé, com que perderia molta força el nostre moviment. Uh-huh. I per això no va haver molt de debatre. L'únic que sí, és pues, a l'hora de planificar què fer i tal, però això són coses tècniques més que d'estratègia. Tenim així... mira, anem a sentir això un segonet. Sí. Timbre comarca, embarca la vida, la barca la porto, farem una eixida de feina a casa, l'únic que passa és el temps, que som diferents. Canvia de via i corre fer la lia, en aquesta badia el sol no varia, vaig on vaig, escolta el mateix.
que sóc diferent. Els joves d'ara no saben com ve. Estudia i treballa, deixar-se la pell. Compra la casa, a casa, ti pare no ve. Que sóc diferent. Trenca en l'estigma, surt de l'equació. Tenim a l'estudi a Ausiàs, ell és cantant de Sapena, ells han fet una cançó sobre Palestina, tenen este tema que és el que acabem d'escoltar en el que parlen directament de revolució. Ausiàs, tu com a artista, culturalment, quan veus aquest tipus de coses, és un motiu d'inspiració, sí, no? Vam veure les protestes de Palestina també, que va sonar una cançó de so fins i tot en Cuba. Vos teniu responsabilitat els artistes en esta guerra cultural entre cometes? Bueno, primerament donar l'enhorabona a Iago i a tot el moviment universitari que hi ha a València. La veritat que és un orgull que estiguen els estudiants representant-nos el que la gran majoria de població pensem i de veres que molta força i ànims per als dies que queden de lluita i per al que necessiteu, sapent estar de la vostra part. I per el que comentaves, jo crec que tant com responsabilitat, bueno, la responsabilitat cada un l'assumeix, no? En tots els aspectes de la vida i assumeix fins a on vol aplegar. Sí que és cert que nosaltres com a convicció que tenim política i com a persones que estem formades i hem crescut als moviments socials, sí, per nosaltres sí, per cada qüestió en les que creiem que s'està siguent. Que no sé com expressar-ho, no? Injust davant del genocidi, per exemple, i de totes les situacions que estem visquent d'arreu i que puguen reivindicar, sí, anem a utilitzar el nostre altaveu, per xicotet que siga o gran que pugui ser, per reivindicar-ho, perquè més enllà del que puguem aportar a aquesta societat, nosaltres fem les lletres per extraure de dins tot el que pensem i la ràbia que portem. I la veritat que aquestes coses ens transmet moltíssima ràbia i volem donar força a jo. Tens alguna pregunta per a Iago, Ausiàs? No sé, o a banda de comentar el tema de la de la germanor que acabes d'expressar. Bueno, la meva pregunta penso que és algo que la societat ha de saber, és que en què podríem ajudar des de manera externa, que necessitaríem per a que aquestes reivindicacions es poguessin prolongar en el temps que ells decidiren, ja que són les persones que ho porten al capdavant, i que ho farem de la manera més amena possible. Sí, moltes gràcies, Ausiàs, per les paraules. I no sé, el que volia dir sobre de quina manera pugueu gent com a vostè ajudar o la societat aixina en línies generals ajudar i recolzar al moviment de les acampades és bàsicament donant difusió i si pugueu portar a gent a les accions que fem, siga així a València, siga a Castelló, a Barcelona, a Madrid, Sevilla, això és el que s'ha de fer, és que les universitats públiques patisquen la pressió de no només l'estudiantat, sinó tota la societat civil i això és el que demanem des d'ací. Pues no sé si en algun moment Sapena se va oferir a fer algun tipus de concert en un campus universitari, si és factible o no. Al final Auxili no va anar, no, Iago? Jo crec que no, però és com que el problema amb els concerts i tal és que finalment és com que no és que no varen fer durant els primers moments de l'acampada activitats com culturals o formatives o tal i qual, però és com a que, no sé, no és que rebutgem els concerts com a tal, sinó és com a que no volem que l'acampada
es torne en una cosa més ociosa o que una cosa més reivindicativa. I no és un problema amb els artistes, sinó és el problema amb la gent que no sé ve, on estàs ara, Iago, però t'escoltem pitjor. Que on hi ha artistes. Que no és que els artistes no puguen recolzar-nos, però quizá la manera de fer-ho no és amb concerts massius. Això és almenys la visió de l'acampada ací a València. Uh-huh. Sé que a Maldiv s'ha fet d'una altra manera i tal, però ací encara no hem fet un concert massiu. Uh-huh. Tampoc tinguem l'espai ací al jardí de la Facultat de Filosofia. Com per a fer-ho. No sé si teniu alguna pregunta més per a Iago. En qualsevol cas, moltes gràcies, Iago. Esperem que Laura estiga bé. L'esperàvem ací a l'estudi, però... Sí, perdó, per Laura. És que tampoc és que duvem massa comunicació. Hem parlat com... és com que... han ocorregut moltes coses aquesta setmana. Uh-huh. i m'ha costat molt encontrar una persona, a més valenciano parlant, que poguera participar. I jo vaig estar en contacte amb ella fins a que es va anar i des d'aquell moment no he escoltat res d'ella i em sap molt greu que no hagi pogut vindre perquè li... No patis, que no passa res. Jo t'ho deia només perquè espere que estiga bé, que no li hagi passat res. Sí, sí, i no. Així, m'imagino que vindrà probablement a aquesta vesprada. Uh-huh. Per a sopar i tal. O sigui, que és això. Uh-huh. I que quede clar que així les portes les té obertes tot el món, siga castellano parlant, valenciano parlant o angloparlant, si cal, traduïm. Això és un espai obert per a la... Jo, per exemple, jo no vaig a naixer així a València, però sí que he fet l'esforç de fer aquesta... fer aquesta entrevista en valencià perquè jo considero com a molt important mantenir la llengua del teu país. Uh-huh. Siga el País Valencià, siga Euskadi o un altre o qualsevol altre lloc del món. Uh-huh. Iago Torres, moltes gràcies per atendre'ns, estudiant de la Facultat de Filosofia de la Universitat de València. No, jo estudié sociologia a ciències socials, però no. Sí, a la UB, soc un estudiant de la UB. No, me referís que estudiant tancat a la facultat. No que... Ah, val, sí, d'acord, és que... ho havia entès d'una altra forma. Perdona, igual m'explica jo malament. Doncs això, molta sort i bueno, estem escoltant i pendents de les vostres reivindicacions. Ja veuré si el rectorat de la Universitat de València es fa ressò de les vostres peticions. Una abraçada molt forta i molta sort. Gràcies per atendre'ns. Ok, Josep, moltes gràcies. Au. Vinga. Continuem. Bueno, jo crec que està tot prou clar, no? No sé si teniu alguna reflexió després de l'entrevista. Jo m'he quedat preocupat per Laura, que no ha aparegut així a l'estudi. La veritat, estic mitjanament preocupat. A banda de recordem a totes les persones que estiguen de l'altre costat que ara no estem en directe en YouTube, ja m'ha arribat algun missatge, ja ho sé, ja ho sabem, no sabem per què hem tingut problemes en YouTube. Jo no sé si fins a quin punt ha sigut la qüestió de posar Palestina en YouTube, que no m'estranyaria que pot ser... hi ha hagut algun tipus de problema en això, però bueno, en qualsevol cas tindreu el programa pujat perquè l'estem gravant. Joan, alguna reflexió? No, bàsicament el que has dit, Iago, no? Vull dir que ha de preveure, no? La situació en Palestina és terrible, tot ho estem veient, no? És un genocidi i és normal. El 4 d'abril, segons dades de la BBC que van fer ressò per part de la ONU, 32.000 morts palestians i 1.200 israelians. El,
Però més enllà de les xifres, que són terribles, terribles, no? És el tema aquest del el bloqueig també de l'ajuda humanitària, el matar la gent de fam. Jo no sé si fins a quin punt és creïble qualsevol xifres, no? A mi m'ha fet molta gràcia aquesta setmana que hi ha hagut com la polèmica aquesta, no? De la vall de xifres de morts. Estem parlant d'un territori que és gran, com el Camp del Morvedre, uh-huh, amb 2.5 milions de persones, en un estat col·lapsat, on la gent doncs, no se pot manejar, està obligada a manejar-se fugint de les bombes, com si fos un ratolí, no?, en una caixa tancat, i la situació és de salvatgisme i de sadisme pur. No? Això amb temes de sense assistència mèdica, sense menjar, sense aigua potable. En fi, jo no sé si heu vist les pel·lícules aquestes del gueto de Varsovia, no? Com El pianista, uh-huh, i és el més similar a aquestes coses que la ficció ha fet mai. I ja sé que la comparació aquesta entre el genocidi, l'holocaust dels nazis i l'actual, doncs igual està un poc suada, però és que no se m'acut una cosa més, una comparació més acurada, no? Ausias, alguna reflexió última sobre aquest tema i parlem una miqueta de sa pena? Bueno, jo com a reflexió sí que a mi sempre m'agrada extraure la part positiva, no? I en aquest aspecte hi ha molt poques, però sí que he vist que el moviment social aquí a València almenys estava com menys aturat durant aquests últims anys, i el fet de que els estudiants agarren posició i mantinguen forts allí, per mi és una onada d'esperança, i per suposat que sí, que lo de Palestina és un genocidi, i hem de unir moltíssimes forces, i hem de deixar que creixin moviments com els que s'estan creixent a les universitats, i unir-nos totes per fer front a això, perquè és devastador. Mm-hmm. Joan, fem marxar o vols quedar-te un poquet en sa pena? Jo, queden 20 minuts. Sí, jo, o sigui, no és per mi, no tinc cap pressa, el que passa és que jo... O sigui, haig de reconèixer que acaba de descobrir que penso que és de sa pena. L'he dit a ell abans, quan l'he conegut, dic, pues no sé, no us conec. Vull dir que la meva aportació periodística tindrà a ser nula. Però vaja, no tinc... La curiositat sempre és la millor aportació, és la millor aportació periodística. Vinga, anem a acabar-li això un poquet de foc i flama, però en el bon sentit de la paraula. La escapa, ix del mapa, trenca la regla si es descarta. No estem vius i ni un t'atrapa, no somrius a mitja galta. Ausias, he de dir-te que m'encisa. O sea, tecno, bombo, música reivindicativa, en consciència, valencià, fent país... enhorabona el primer, i el segon és què pròxims concerts teniu, què aneu a fer, què aneu a traure, què és el pròxim? Bueno, pues aquest any 2024, la veritat que està anant molt bé, i bueno, lo primer que hem fet va ser consolidar la banda. Ara els nous directes són en tres bands i una guitarra, acompanyant a la formació que ja teníem antes, que era DJ i dos vocals. Per tant, la cosa està agarrant cos i està molt guai. Després, aquesta setmana hem tret en Merchants, setmana que traurem un tema nou que es diu Caliu, i res, preparant-ho tot ja pel dissabte 25 de maig, que ens veiem allà a la plaça de Bous a la presentació de disc d'Oques Grasses, en companyia de Figaflauas i de Sandra Montfort, i la veritat, bueno, organitzat pel Pirata, i la veritat que és un eventazo que tenim moltíssimes ganes. Tenint en compte que fa un any relativament que van treure el disc, veurem-nos en aquesta situació, per nosaltres és increïble. I bueno, properes dates estarem també al Feix Joc, estem al Pirata, anirem a Barcelona,
La veritat que queden dates que encara no podem dir que es fan molta il·lusió i espera un estiu molt mogudet on tindrem un disc nou per poder rodar-lo i estrenar-lo per tots els bolos. Mm-hmm. Joan va estar en el primer programa que vam fer sobre el podcast de La Nostra Veu parlant de la música al País Valencià després d'aquesta retirada de Zoo. Anava a dir un grup que encara no ha dit que se retira, però que va fallar el Diluvi, etcètera, i d'altres, l'aturada de Xavi Sarrià. I a banda del que comentaven, del fet de que siga panorama musical valencià, és el fet de que està fet de la nostra llengua i molts grups tenen aquest vessant de cançó protesta moderna i reivindicativa. Jo no sé, Joan, si tens alguna pregunta a este respecte al voltant de sa pena o no. Bueno, jo mira, que dius, si tens aquest programa que vaig vindre, jo autocitaré, jo vaig avisar que no estava tothom com molt preocupat en aquell moment de que ens quedem sense música en valencià, de que tothom acaba i vaig dir que bueno, que això són onades, no, que van i venen i igual perquè sóc més major, no? Però jo ho he viscut pues, quan ho va deixar obrint pas, sensació de pànic, semblava un poc el mateix. Quan ho va deixar Rochata també se va com repetir un poc la sensació aquesta de ai, ai, ai. I bueno, i assistem i apareixen grups nous i només la reflexió aquesta que cada onada és com més gran que l'anterior. A nivell, ja, no a nivell musical de qualitat, que també, segurament, no vull enclavar amb este jardí, però sí a nivell d'impacte sociològic, de públic, etc. No? Un pas va obrir molts passos. El seu propi nom. I l'espai que va obrir l'ha anat ocupant més gent i l'ha anat ampliant. I l'impacte doncs, de Zoo a nivell de públic, a nivell de no, mediàtic i cultural, jo que he sigut impressionant, impensable per la música en valencià doncs, fa uns anys, i jo espero que grups com Sa Pena doncs, facin el mateix, no? O sigui, ocupen l'espai i l'amplien encara més i vagin més enllà. No hi ha motiu per pensar que no. Com vos definireu? Si teniu algun tipus de definició? Perquè, clar, és que feu música molt, molt variada, Ausias. Sí, en aquest aspecte, sempre que es pregunta per l'aspecte musical, diguem el mateix. Nosaltres no volem limitar-nos, és a dir, pensem que la identitat nostra no va per l'estil musical, sinó va per el que diguem damunt de cada base diferent en la qual cantem, i el tret identitari que volem que sobreïsca de Sa Pena són les seues lletres, és la seva consciència i els seus principis. I amb allò treballem. Després els ritmes que ens tirem per damunt van la veritat rodant depenent de l'estat anímic en el que ens trobem. És a dir, com tot es pensa, no? Que hi ha dies i hi ha moments en els quals ens apelleix fer un tipus de música i hi ha uns altres moments en els que ens apelleix fer un altre. O sigui, igual estem més animats i ens fiquem el techno en el bombo. O altres moments reggaeton. Exacte. Sin tarima, autoestima, el clima como si fos una vitrina, dopamina, camina y une la meua. No sé si vos sentiu cómodes en la etiqueta de cançó protesta. Sí, jo és que realment nosaltres tenim un llarg recorregut als moviments socials i sempre he sigut al voltant de la cançó, o sea, de la protesta a la meva vida, i entonces com que no tinc una altra forma de viure que no siga anar en contra de tot allò que ens oprimeix. I, hòstia, si les coses estan mal, hi haurà que protestar. I si nosaltres protestem i per això som cançó protesta, pues endavant amb això. Bueno, és una reflexió prou interessant. També m'agradaria saber com és el tema de l'autoproducció. Perquè vosaltres sou un grup que vos esteu autoproduint. Vam escoltar aquestes paraules de Cesc Freixa que denunciava un poquet el circuit i aquesta ser monopoli d'algunes empreses. Vosaltres com dueu el tema d'autoproduir-vos? Perquè, clar, estan els principis, però després, com es passa això al business, al propi show? És complicat, no? Com camot.
A veure, la veritat que ho treballem amb molt de gust, perquè realment és el que el dic, nosaltres hem creat una família al costat, al voltant dels músics i des, el que estem duent a terme aquest projecte, i la veritat que ho duem amb molt de gust. Sí que és cert que pues bueno, el sacrifici és molt més gran, perquè realment tu quan tens el motiu econòmic o tens una discogràfica gran darrere que et guie o que tal, no és de ser tu el que ha d'anar a tocar les portes, pareix que tots els horaris estiguen feits per tu, i bueno, i nosaltres pues som més de remar a contracorrent, igual que hem fet sempre, de dur la nostra. La veritat que tenim conviccions molt clares i és molt difícil també conviure les nostres conviccions. Entonces, com que caminar a soles ens aporta prou de coses en positiu, i l'ensenyament, igual el procés és més lento i tal, però la veritat que estem gaudint-lo molt, i d'això va la pena. I amb orgull, anaves a dir alguna cosa, Joan? Sí, jo anava a fer una pregunta, perquè clar, el tema de l'autoproducció, clar, ara actualment és molt més barat autoproduir-se que fa 20 anys, no? Amb la tecnologia, més, no, els discos, com no són físics, no cal distribuir-los, sí, no? I clar, en principi hauria de facilitar aquestes coses, però clar, per la contra, el que falta és el circuit de música. Fa uns anys hi havia un circuit de locals, no? Sales o locals o festivals de pobles independents, moltes vegades fins i tot vinculats als moviments socials, que amb la qual te facilitava molt tocar. O sigui, aquest teniu al revés. O sigui, és més fàcil produir-lo, però és més difícil col·locar-se en tocar. I també, arrel del que tu has dit, de que se muntàvem els festivals també al voltant dels moviments socials i tal, és algo que s'ha perdut. Bueno, nosaltres ahir al barri tenim el Casa Forawi, i nosaltres ens feia molta mandra i molta por el fet de cridar per telèfon algun artista, perquè realment és que ells estaven desorbitats, i en una altra època va ser com que la música també es posicionava més al costat dels moviments socials, de les reivindicacions. Jo recorde estar al Correllengua i veure Obrint Pas i la Gossa tocar ahir al Correllengua Gandia i coses així, que realment és en el que nosaltres hem crescut. I sí que és cert que, pense jo, que actualment l'entrar dins d'aquest circuit és un poc complicat, però que realment, degut a aquestes mancances d'ajudes, als espais polítics que hi ha ara aquí governant-nos a la ciutat, per desgràcia, no recolzen la nostra llengua, pense que poc a poc aquesta història, que sempre és cíclica, no?, ens portarà de nou a ocupar aquests espais dels casals, dels ateneus, dels moviments, i jo penso que és algo que ens fa falta com a cultura també, perquè està molt bé. En aquest àmbit hem guanyat totes, perquè realment hi ha gent que s'ha pogut professionalitzar en la música, que era algo que era impensable antes en la música en valencià, però aquesta banda em pareix perfecta. Ara hem de tornar el terme mig, on puguem conviure la nostra reivindicació i la nostra professionalitat d'una manera en les que les dues potes puguen anar al capdavant i puguem continuar tot, però des de la nostra visió, des de sa pena, el baixar als espais populars en els que totes ens hem criat, i que molts aspectes, quan pitjor està tot, són els que fan que la vida siga més fàcil i que el valencià continuï, és deure nostre. Ho sé molt, però sé que estava molt interessant, però em detallarà així coses d'haver començat més tard. Recorde que hem tingut problemes per a poder emetre a través de YouTube i a través de la nostra pàgina web de Diari La Veu del País Valencià. És una cosa que normalment no passa, però el que no podem saltar-nos és La Veu dels Llibres, amb el nostre cap de redacció, Sebastià Carradela. Ausias, moltes gràcies per haver vingut fins ací, des de Villalonga. Sé que han sigut pocs minuts i te ho agraeixo una barbaritat. Te postulem per a que vingues i te convidem una altra vegada en una miqueta més de temps. Moltíssimes gràcies a vosaltres per donar-nos veu i per tota la tasca que feu, la veritat, que és molt gran. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a Joan Canela per participar en aquest programa. Res, ja saps, jo sempre que necessites, aquí estem. Moltes gràcies. Nosaltres anem amb La Veu dels Llibres i Sebastià Carratalà. Hola, dissabte a La Veu dels Llibres, la revista d'informació i crítica literària de Diari La Veu, publiquem una entrevista de Santi Borrell a Donald Sam Abrams, un dels grans especialistes de la literatura catalana, autor de nombrosos estudis, articles, edicions, pròlegs i aportacions acadèmiques de referència. A més, Míriam Almarcha comenta
Traces de la Segona Guerra Mundial a Andorra, de Claude Benet, un llibre en què es detallen les xarxes d'evasió que operaven al país dels Pirineus, considerat neutral a finals dels anys 30, sense oblidar el paper determinant de Ràdio Andorra. Per part seva, Pau Sanchís ressenya El desig d'ordre, de Simona Skrabek, un assaig que s'articula a través de tres idees claus a què pot aspirar qualsevol cultura petita: visibilitat, impredictibilitat i simetria. Les eines d'anàlisi i de diàleg són, sobretot, la literatura i la traducció, però també l'economia i la sociologia. En aquest número, Josep Mir recomana Carmen Lucet in textura, de Miquel Català, un poemari en què l'autor s'aplica sistemàticament i rigorosa a dir l'experiència sensorial i emocional d'un jo poètic que contempla la natura. D'altra banda, Jordi Segura aconsella El calamar gegant, de Fabio Genovesi, una obra que narra la fascinació que aquest monstre ha suscitat en personatges històrics que des del segle XVI fins al XX han provat de demostrar del Kraken. Finalment, aquesta setmana també podem saber quins són els llibres més venuts a Quart Creixent, a Palma. I amb sa pena ens n'anem. Amor rural, esta cançó que defensa l'amor i també l'amor per la nostra terra. Moltes gràcies. Disculpeu els problemes tècnics que hem patit a YouTube, ja ho hem dit, però bueno, són coses que passen normalment. Nosaltres tornem, recordeu, la pròxima setmana, tots els dijous, gravem a les 7 de la vesprada en Ràdio Clara, 104.4. Vos quedeu en la programació habitual de Ràdio Clara. Agermaneu-vos que feu possible este diari i feu possible el diari La Veu del País Valencià i el podcast de la nostra veu. Moltes gràcies. Adeu. Com a man del perill, me dic votar sense cor, de direcció al seu melic. La vida, la diva, l'ama del corral, la patrona del barco, la jefa del bancal. Tan natural com tomac a l'estiu, passa de platja i es banya en el riu. Si baixa la cap i podeu tremolar, li balla el son només despertar. Creixen tard.